Hola, sóc el Toni, del celler de Cala Quica, i us farem un ravioli de peus de porc, ceps i una vinagreta de pinyons. Pel carpaccio de peu de porc utilitzarem el peu, la ceba, sofregit de ceba, porro, ceps, pasta d'arròs, sal, farigola, oli d'oliva, suc de carn i pinyons. Pel carpaccio de peu de porc, primer blanquejarem els peus de porc, els hi donarem un primer bull perquè treguin tota la sang. Un cop haguin bullit, els escorrerem i els tornarem a bullir amb uns quants grans d'all, una cayena, una fulla de llaurer, pebre en gra i posarem també una ceba. El tindrem bullint, depèn si és hora una olla express, ho utilitzarem 50 minuts, i si és una olla convencional, doncs el doble. Tallarem la ceba molt fineta per sofregir-la amb el porro i els ceps. Per fer la vinagreta de pinyons torrats necessitarem una paella ben calenta amb uns pinyons que els torrarem. Un cop comencin a doure els pinyons, ficarem unes fulles de timó. I reduirem el fondo fosc o el suc de rostit. Un cop reduït i ja fora del foc, hi afegirem l'oli d'oliva i ho rectificarem de sal. I ho reservarem per la presentació. Per fer el farcit, posarem oli en una paella. I posarem ceba tendra. I el porro ben picat. Ficarem una mica de sal perquè sui. Un cop hagi suat el sofregit de ceba i porro, laminarem els ceps i també els afegirem al sofregit. Un cop ho tenim sofregit, el traiem de la paella i el deixem a refredar. Un cop bullit els peus de porc, els hem deixat temperar una mica, els hem desossat amb molt de compte de no deixar-hi cap osset i els hem embolicat amb un paper film per tal de fer un rulo. Val? Amb aquest rulo l'hem deixat a refredar a la nevera 12 hores fins que quedi ben fred, i l'hem tallat a la màquina de forma allargada. Per fer el ravioli hem hidratat durant un parell de minutets una fulla d'arròs amb una miqueta d'aigua i amb molt de compte perquè no es trenqui l'escorrem ben escorreguda, posem a la taula, una mica de paper l'aixuguem. I anem a procedir a fer el muntatge del ravioli.
Posarem una cullerada del sofregit dels ceps, la posarem al centre. I posarem també dos talls del carpaccio que hem fet amb els peus de porc. Ho muntarem a sobre i amb molt de compte ho plegarem. Sobre la planxa ben calenta hi afegim una mica d'oli i col·loquem el ravioli per la part on hem enganxat la pasta. Amb molt de compte, mirem que no s'hagi enganxat i li donem la volta. Per fer el muntatge del plat, posarem dos raviolis que hem fet i afegirem el suc de rostit amb els pinyons i l'oli. Ho decorarem amb uns brots de pèsol. Acabem el plat, que esperem que us hagi agradat, amb uns cristalls de sal.